Al principi vaig ser a Meknès, a l'orfenat de l'associació de Madame Sniber. Jo no tinc família, cap rastre. Em van trobar davant d'una mesquita. Vaig viure en aquell orfenat fins a una certa edat. Quan vaig obrir els ulls, en mans de les educadores, van ser elles les que em van ajudar a educar. No conec a cap membre de la meva família, ni els meus pares. Em recordo de tot, de la forma d'aquella institució, dels tutors, dels dies que vaig passar amb Madame Sniber. Ella ens venia a veure els dissabtes, els diumenges i a les vacances d'estiu. El seu marit ens portava a fora, a 4 o 5, i a mi sempre em tocava ser entre aquests. Em recordo molt de Madame, des de molt petit. No m'imaginava pas el gir que havia de fer la meva vida. Però no hi havia lloc per a nosaltres, hi havia moltíssims casos. Recordo perfectament una dona que sempre em duia a coll, que em donava el biberó, em cuidava. Em pensava que era la meva mare, que estava en una casa amb la meva mare, però quan em vaig anar fent gran vaig comprendre quin era el meu lloc. Els millors anys els he passat a Meknès. Allà no ens pagaven. Cada cosa es feia al seu moment. L'escola, les sortides, els dissabtes i diumenges. Molt diferent d'aquí, en aquest orfenat on visc des de fa 8 anys. Aquí n'hi ha que se'n van a treballar, d'altres que es queden. Hi ha soroll, vandalisme. Les educadores, cadascuna per la seva banda. Cap organització, res. Vigilància tampoc. Ni per part del personal, ni del responsable, ni del director. Els nois fins i tot venen la roba que porten per comprar droga. També hi ha l'amenaça sexual entre ells. Aquest orfenat és com la selva. El gran es menja el petit. Recordo un director extraordinari, un home extraordinari, com un pare. Però em van venir un de nou a ocupar el seu lloc i no servia per dirigir. Tenia altres preocupacions, buscar fons. Deixava que les criatures anessin on volguessin. Els donava molts diners. Un dia em va cridar al seu despatx per una cosa sense importància i em va començar a maltractar, a pallissar. Em va fer sang i tot. Em va dir que no li agradava gens. També se'n va anar. I un de nou.